I un darrer apunt per acabar aquest bloc és sobre Aena, que titlla les queixes del sindicat de controladors aeris de falses i irresponsables. Des de l'entitat estatal asseguren que no s'han incrementat les hores de feina dels controladors i que les seves queixes perjudiquen el sector turístic balear. Afirmen, a més, que en cap cas es posa en risc la seguretat del trànsit aeri.